L'Avinguda Reis Catòlics d'Olot podria anomenar-se Avinguda de l'1 d'octubre. Això és el que proposarà el grup municipal d'ERC Olot en el proper ple de l'Ajuntament. Esquerra s'oposa fermament a les recents declaracions del delegat del govern espanyol, Enric Millo, que convidava els catalans a passar pàgina i oblidar el 1 d'octubre. Esquerra Olot no vol oblidar i vol que recordi la violació de drets i llibertats que, segons el partit, es va viure a Catalunya. Sabem que hi ha una comissió de nomenclàtor i també som conscients de que hi ha uns procediments i que hi ha unes llistes, però nosaltres el que pensem és que estem ara mateix en un moment excepcional i que, per tant, la ciutadania d'Olot estaria totalment d'acord, suposem, amb aquesta proposta. I no oblidem que la proposta de l'Avinguda Reis Catòlics no és una proposta feta a l'atzar, sinó que ara mateix el rei Felip VI ostenta encara el títol de rei catòlic i, per tant, el que estem fent és demanar que no hi hagi un carrer a Olot que porti el nom del rei que ens va amenaçar i que ja sabem tots el tracte que dispensa cap als ciutadans de Catalunya. Esquerra Olot pensa que la moció prosperarà i que, tot i que el procediment del nomenclàtor per canviar els noms dels carrers de la ciutat és complex, consideren que el moment excepcional requereix accions excepcionals.